Som-hi. Obrim els esports amb un dels esdeveniments esportius amb més tradició a casa nostra. Fa 57 anys que el Club Atlètic Granollers organitza el Cross Internacional de Catalunya Ciutat de Granollers, una 57a edició que ha tornat a ser tot un èxit amb prop d'un miler de participants i amb victòries per Ilias Fifa i Laura Rodríguez. Ilias Fifa en homes i Laura Rodríguez en dones han estat els guanyadors de la 57a edició del Cross Internacional de Catalunya, Ciutat de Granollers, que ha tingut lloc a les pistes d'atletisme aquest cap de setmana. Una prova amb els millors corredors de cross de Catalunya que s'han portat Fifa amb un temps de 30 minuts i 32 segons, a només 5 segons del segon classificat, Mohamed El Ghazouni, i a 7 del tercer, Youssef Tawosi. He venido a hacer una carrera y ganar, a subir lo más alto en el podio. Y claro, he salido muy tranquilo con el grupo, porque había atletas también buenos a nivel de Cataluña aquí, el Gasuani que quedó segundo, el tercero el Tause, que no son fáciles. Y claro, he venido para ir tranquilamente hasta la última vuelta a saco. Y eso es lo que he hecho en la carrera. En la última vuelta, que son dos kilómetros, he hecho un cambio fuerte y para soltar las piernas y para ganar 100%. Laura Rodríguez s'ha imposat en la categoria sènior femenina amb un temps de 29 minuts i 37 segons, per davant d'Eloyavi, amb 29 minuts i 38 segons, i Marina Freixa, amb 29:58. Una cursa que s'ha decidit a l'esprint. Pues muy bien, la verdad, he estrenado el cross esta temporada aquí, siempre es un placer estar aquí. Hacía dos años que no corría y bueno, la verdad que bastante bien durante toda la carrera, muy cómoda y bueno, se ha decidido al final, que es lo que ella veía venir y bueno, muy contenta. Durant tot el matí de diumenge, les pistes d'atletisme i el parc del Congost, així com algun tram del passeig fluvial, han acollit una 57a edició amb fins a 15 categories en joc, des dels més petits, de 10 anys, fins als veterans. Molt bé, o sigui, ha sigut el cross de sempre, venen les màximes figures de Catalunya a competir, tant en nois com en noies, i després tota la promoció, que és molt important. Com sempre jo dic, els atletes d'elit són els que fan i marquen la pauta, però el 90% dels atletes populars que fan promoció, etc., fa que tot això sigui una festa, no? I avui ha sigut una festa, una mica de fred, però després s'ha anat, el dia s'ha anat fent cada vegada millor i, per tant, molt contents com per el públic que ha vingut i per les curses que hem tingut i les guanyadores que han tingut un gran nivell. Una 57a edició del Cross Internacional de Catalunya Ciutat de Granollers que va acollir a prop d'un miler de participants en una prova ja tradicional al calendari català i que marca l'inici de la temporada de cross a casa nostra. I en handbol, anem a la Roca del Vallès, on aquest cap de setmana s'ha tornat a disputar una jornada de la divisió de plata. El MUBAC Balomano La Roca ha aconseguit una important victòria amb el seu perseguidor, Sant Joan d'Espí, per 25-24, victòria que les consolida a la segona posició. El pavelló municipal de La Roca ha viscut aquest dissabte un ajustadíssim enfrontament del MUBAC La Roca davant l'handbol Sant Joan d'Espí, un partit intens entre dos grans rivals situats a la part alta de la classificació. Les Roqueroles, malgrat que van dominar el marcador la major part de l'encontre, no van poder estar mai còmodes del tot i van haver de donar-ho tot per tancar la jornada amb un favorable 25-24. Una victòria que enorgulleix tant a les jugadores com a l'equip tècnic i que permet a l'equip escalar posicions. Bueno, finalitzem la primera volta de la competició amb l'equip en els llocs alts de la classificació. Un objectiu que ens havíem plantejat a la primera volta era aconseguir un rècord històric en punts, i ho hem fet avui, davant d'un rival que està també lluitant a les zones més nobles, un grandiós equip, un partit superintens que ja esperaven que seria molt dur. A la primera meitat del partit, les de La Roca van sortir amb un 5-1 en defensa que va sorprendre a les rivals. Una defensa que, sumada a un bon atac, les va permetre dominar el marcador i arribar al temps de descans amb una diferència notable respecte a les contrincants. La represa va començar amb un 16-11 en el marcador, una distància que l'equip visitant va aconseguir escurçar fins al punt d'assolir l'empat en els darrers minuts del partit. La jornada, de fet, no es va decidir fins als últims 50 segons, un 24-24 que la jugadora Cati Tiagriai va decantar a favor seu gràcies a un penal.
Bueno, veníem ja dos partits que els dos partits acabaven a l'últim minut, que es decideix tot, i bueno, tot i així hem pogut provocar un penalti, que la Cati, pues, especialista, l'ha aconseguit ficar, i als últims 5 segons sabíem que en el temps mort anirien sense portera, i no hem baixat els braços, hem estat atentes i finalment la Lorena, la nostra portera, que tant la Lorena com la Ainhoa han fet un partit espectacular, ens han ajudat a guanyar avui. Les jugadores més destacades de la jornada van ser Laia Vives, de La Roca, i Ana Sancho, del Sant Joan d'Espí, amb 7 gols cadascuna. Però les porteres roqueroles, Lorena Ramírez i Ainhoa Garrido, també van ser les grans estrelles del partit. Ara, les roqueroles es preparen pel darrer partit abans del Nadal. L'equip s'enfrontarà al Sant Vicenç dissabte que ve, un partit que, de sortir-ne victorioses, pot permetre a les vallesanes escurçar distàncies amb el seu gran rival, el Mislata. I en el món de la cistella, nova derrota del club bàsquet Granollers Pisos.com, que encadena la novena derrota aquesta temporada. Ho va fer aquest cap de setmana a la pista de l'Universitat de Vic i tanca l'any 2023 amb males sensacions. El club bàsquet Granollers Pisos.com ha tancat aquest cap de setmana l'any 2023 amb la novena derrota de la temporada a la pista de l'Universitat de Vic. Els de Toni Olivares han caigut per 75-63 en un partit igualat que no s'ha decidit fins al final, amb un darrer parcial biguetà que els ha permès assegurar la victòria. Jofre Canal, del Vic, amb 15 punts, i Alejandro Castro, del Granollers, amb 14, han estat els màxims anotadors del partit. Veníem a camp complicat. El Vic avui, si ens guanyava, com ha fet, trencava una ratxa de 5 setmanes amb derrotats. Òbviament, som dos equips plantejats de diferent lliga, no? Nosaltres, un equip constantment en construcció, ells potser les expectatives que tenien era per estar molt més a dalt del que la classificació reflexa, i avui s'ha demostrat. Ells ens han passat per sobre en molts moments del partit i potser una mica insatisfet, no?, de la diferència final del marcador, que crec que no ha sigut tanta la diferència. Una derrota que tanca l'any 2023 i que deixa els granollerins a la 12a posició de la taula al grup CB de la Lliga EVA, amb només 3 victòries i fins a 9 derrotes. Els de Toni Olivares reprendran la Lliga aquest proper 7 de gener amb la visita a Granollers de l'Alpicat, desè a la taula i, a dia d'avui, rival directe per la permanència. Anem al món del futbol, que està imparable aquesta temporada. De fet, ha realitzat una primera volta per treure's el barret. És el club de futbol Caldes, que aquest cap de setmana, concretament el diumenge, va tornar a guanyar a casa, aquest cop davant del Blanes, per 3-0. Cinquena victòria consecutiva d'un club de futbol Caldes que continua donant caça al líder del grup 1 de Primera Catalana. Els d'Arnau Bassaganya van tornar a guanyar aquest diumenge a casa davant del Blanes per un contundent 3-0, tot i que el partit va ser més complicat del que mostra el marcador final. I és que els primers 40 minuts, tot i ser de domini calderí, l'equip no trobava la porteria del Blanes. No va ser fins al minut 40 que Albert Camí no va aconseguir trencar el 0-0 inicial. Un gol que va obrir el pot de les essències del joc calderí, ja que només 2 minuts més tard, el mateix Camí ampliava la diferència amb el 2-0. I ja en la segona meitat, tot just sortir de vestidors, Jaume Ramoneda establia el definitiu 3-0. Bueno, sí, pues, a veure, la veritat que com cada partit, tots els equips són molt competitius, la lliga és molt igualada, si dones compte, el descens està a 7 punts, 8 punts, amb la qual cosa està tot molt a prop. I bueno, pues, la veritat que hem jugat bé, la primera part jo crec que hem estat molt bé, el que passa que bueno, pues, no acabem de concretar les accions i bueno, en 10 minuts, els últims 10 minuts, hem pogut accelerar una miqueta i poder marcar aquests dos gols que et donen una tranquil·litat per afrontar la segona part. Hemos comenzado un poco dubitativo, no hemos entrado bien en el partido, pero hemos ido entrando con el gol que ha marcado el Capi y al final marcar el segundo gol ya a última hora y tan rápido nos ha servido para sentenciar realmente el partido. Lo único que teníamos que poner en la segunda parte era intensidad y ritmo. El Caldes va aguantar bé els intents del Blanes de tornar entrant la lluita pel partit a la segona meitat i al final va fer bons els 3 gols anotats al límit del descans.
Tres punts que permeten als calderins acabar l'any a la segona posició de la taula a només dos punts del líder, el Manlleu. Ara la Lliga s'atura fins al proper 13 de gener, quan els de Bassaganya visitaran el camp de la Unió Esportiva Can Gibert. I aquest dissabte el Club Natació Granollers ha organitzat la seva tradicional exhibició de natació artística del Coraplax Club Natació Granollers, una exhibició amb prop d'un centenar de nenes i nens que han demostrat les seves habilitats a la piscina. La piscina interior del Club Natació Granollers va acollir dissabte l'exhibició de Nadal de la secció de natació artística Coraplax del Club Granollerí. Una exhibició que va plegar a prop d'un centenar de nenes i nens al voltant de la temàtica nadalenca i la pel·lícula infantil Ice Age. Bé, vam triar, no va ser fàcil perquè ja n'hem fet unes quantes de temàtiques, però sí que és veritat que Ice Age és una pel·lícula que agrada tant a petites com a grans com a adults, i era una mica que agradava a tothom i les músiques són superxules i a més hi havia versions nadalenques que ens han encaixat molt bé. La secció de natació artística del club és una de les més importants de l'entitat granollerina i una de les que més èxits han donat a les vitrines de la natació granollers. Una natació artística que és senya d'identitat del club i que suposa tot un repte tant per les nedadores com per al cos tècnic que les acompanya. Bueno, és un esport amb moltíssimes habilitats, està composat tant com natació, amb gimnàstica, fem classes de ballet, preparació física... És un esport on compagina molts esports, no? I una nena, doncs, al final, aunque treballi moltes hores setmanals, perquè arribem a fer quasi 25 hores setmanals, és un multiesport, no? I això és el que acaba cansant i agradant. Estem molt contents, a més els resultats ens han acompanyat. De fet, en el darrer campionat d'Espanya vam quedar primers com a club i primers en diverses categories també. O sigui, estem des de la Junta, estem supercontents amb la feina que fan, la gran feina que fan tots els tècnics, les tècniques en aquest cas, i les esportistes. Una exhibició de Nadal que va comptar amb la participació també de la nova Junta de Pares i Mares, que van treballar de valent per tirar endavant aquesta jornada. Per nosaltres és importantíssima, és un esport amb molta implicació de tant les famílies com de les nenes, entrenen moltes hores i les famílies hem d'estar darrere de tot. Les entrenadores donen tot el seu esforç, però nosaltres també el recolzem amb tot. Vull dir que és superimportant que les famílies estem darrere d'elles i els hi fem un suport superespecial. I en aquest cas doncs fem l'exhibició i farem altres coses que durant l'any ja veureu. Des de les més petites fins a les més grans del Club Natació Granollers van poder ensenyar aquest dissabte tot l'après durant l'any en una exhibició de Nadal que tanca el 2023 i que va ser tot un èxit tant a la piscina com a les grades. I avui acabem a la Garriga per explicar-vos el repte majúscul que estan preparant i que afrontaran cap al mes de maig el Club Inclusiu de Muntanya de la Garriga, el CIM Project, ni més ni menys que pujar fins al camp base de l'Everest. CIM Project és una entitat excursionista de muntanya, com jo sempre dic, normal, adscrita a la FEC, que fem sortides amb coses i amb peculiaritats, que és que som un club inclusiu de muntanya. Vol dir que qualsevol persona amb qualsevol discapacitat o diversitat té un lloc a dintre de la nostra associació. Ara som al voltant d'unes 250-280 persones i hi ha gent de tot arreu. Sí que és veritat que moltes persones són de la ciutat de Barcelona perquè venen una miqueta per defecte meu. Jo estic a l'Hospital Vall d'Hebron i són persones que jo he tractat a l'hospital i que després han decidit doncs, continuar la seva activitat en el medi natural. Jo sóc especialista en dolor, em dedico a tractar persones amb fibromiàlgia, síndrome de fatiga crònica i vinculat a la meva tesi doctoral vaig fer un estudi on
la teràpia fibrogol, fibrocamina, que ha demostrat ser efectiva per a aquestes persones, com fent-la dintre de l'hospital o fora de l'hospital, ja en contacte amb la naturalesa, podia millorar o no els resultats. I vam demostrar científicament que sí, que millorava els resultats. I a partir d'aquí va ser com pot seguir donant continuïtat en aquesta teràpia que ha demostrat bons resultats perquè les persones puguin continuar gaudint doncs, dels beneficis que té, tant físics com psicològics, el fet d'estar en contacte amb la naturalesa. Aquest projecte sorgeix com 50.000 idees que normalment se'm passen pel cap i va ser un dia a les 6 del matí que vaig decidir doncs, que s'havia de fer un gran repte i que fos un gran repte inclusiu per a totes les persones i que fos algo sonat, que fos algo important on captés també l'atenció de tothom i on persones que abans mai s'havien imaginat ni inclús anar a la muntanya poguessin arribar a assolir aquest repte. I per això doncs, vaig decidir, és un lloc que hi he anat molt sovint, em resulta fàcil realitzar aquest tipus d'expedició, vaig decidir que un bon lloc per començar havia de ser el campament base de l'Everest. El repte es va plantejar ja l'any passat i ja es va plantejar a 12 anys vista per tenir aquesta opció de 2 anys per buscar finançament econòmic i també per preparar el grup, tant físicament com psicològicament. Hi ha persones que no han pujat mai a més de 2.000 metres i és imprescindible doncs, que abans d'anar amb un camp base de l'Everest tinguem aquesta suficiència o aquestes experiències prèvies. Per tant, portem ja 2 anys preparant-nos, bueno, ara serà el segon any amb diferents sortides. El simple contacte amb la natura ja té molts beneficis físics i psicològics, però si a més li afegim un repte d'aquesta magnitud que segurament mai ningú s'havia imaginat que podríem arribar. Ja hi han anat, persones amb diferents capacitats, persones amb discapacitat o diversitat ja han aconseguit arribar al camp base de l'Everest, però no segurament de la manera que ho farem nosaltres, que és amb equip inclusiu. Nosaltres no anem a acompanyar amb una persona amb un tipus de discapacitat, sinó que ens unim un grup de més de 50 persones on de forma inclusiva, tinguis o no tinguis aquesta discapacitat o aquesta diversitat, anirem a fer aquest gran repte i per totes les persones, tinguis o no tinguis una discapacitat, anar al camp base de l'Everest és un repte supermotivador amb tots els anys que portem de preparació.